Durant generacions, els habitants d'aquesta illa han conviscut en l'entorn natural en una simbiosi perfecta. De la natura han obtingut els recursos necessaris per establir un mode de vida basat en la terra que s'ha reflectit en multitud de vessants. Amb la pedra s'han aixecat cases, murs, pous, safaretjos, amb la fang, objectes i terrats. Amb la fusta, tota classe d'eines, bigues, instruments, embarcacions. L'aigua i l'aire varen ser el motor de les cuïdes, de l'aliment del camp i dels pobles. I fins i tot de la mà es varen dur elements com la posidònia, que va servir per assegurar l'estanquitat dels terrats de les construccions pageses. Amb l'activitat humana, el paisatge s'ha anat estructurant per proveir les matèries primeres amb les quals ha pres forma bona part de tot allò que avui mos envolta i que és part indissociable de la nostra cultura i de la nostra identitat. Els avenços tècnics han substituït molts d'aquests productes naturals, però altres continuen formant part del dia a dia de la pagesia i reivindiquen encara un protagonisme recalcitrant pels seus valors naturals i sostenibles. Per qualsevol caminant, alguns d'aquests elements són ben a la vista. I, de fet, són part del paisatge més característic del camp, com és el cas de la nostra convidada especial, la canya torrentera. La seva figura esvelta, coronada per una espiga ben eixerida, cobreix el llit de torrents i torrenteres i assenyala la presència d'aigua dolça. La llargària, que pot arribar a 5 o 6 metres, i la flexibilitat estructural la varen convertir en un producte molt útil per tota classe d'aplicacions. L'enginy i la creativitat del pagès varen trobar en la canya un producte extraordinari amb el qual es fabricaren eines, sostres, tanques, parets, instruments, jugarois, tots fets amb tècniques que s'han transmès de generació en generació. Com el seu nom indica, els torrents són l'hàbitat natural de la canya. Les rels, amb llargs rizomes, són la base des de la qual la planta creix i s'expandeix per terra. La seva densitat, en entorns favorables de llum i aigua, arriba a ser molt important. Això ha servit moltes voltes per estabilitzar i donar fermesa en els terrenys, com en els caires d'algunes marjanades amb desnivells forts. Però la proliferació en el camp s'havia de controlar perquè no es ficàs a les terres de cultiu, de manera que regularment se n'havia de fer neteja. Els marges dels torrents també s'havien d'aclarir per evitar que les canyes no obstaculitzassin el pas de l'aigua. Cada propietari havia de fer net el seu tram de torrent. L'època de cuïda és en hivern, quan les canyes són ja més seques i ofereixen una major rigidesa. Les canyes es tallen per la base i s'agrupen segons els usos que se'ls hi vulgui donar. I és aquí on comença l'espectacular repertori d'usos i aplicacions de la canya. Farem ara un recorregut per una part del catàleg dels productes elaborats amb la canya torrentera a Sant Josep. La canya ha estat un element constructiu de primer ordre. A moltes cases s'ha fet servir com la base de mitjanades interiors que compartimentaven els espais. Referides amb una mescla de calç i arena, les canyes aportaven una lleugeresa i una durabilitat molt valorades. També es feien servir en els sostres com a recobriment interior de cuines pageses i corrals.
En el camp de l'agricultura ha destacat com un element molt útil en multitud d'aplicacions. Per exemple, fent bardisses. Les tanques que es fan servir per acotar horts i parcel·les. Aquí podem veure la senzillesa i eficàcia de la construcció d'aquestos canyissos. Les figueres i altres arbres, quan són joves, han de ser protegits perquè el bestiar no es mengi els brots tendres i perquè el plançó es faci alt i dret. Amb aquest propòsit es feien els casats, una peça fonamental que podia ser de dos tipus. El casat teixit fa servir les canyes senceres com a element de sustentació vertical, sempre en nombre senar i utilitzant canyes tallades com a material per fer el teixit. El casat encordat, per la seva banda, fa servir la corda com a element d'unió. Els dos sistemes s'ajuden d'uns anells fins de savina per fixar l'estructura circular. En la cuida de productes del camp, la canya ha tingut un paper primordial. D'exemples en tenim un munt. Des de les canyes nues per coir garroves fins a les llecadores, que mos permeten abastar la fruita sense fer-les malbé o evitar els pics en el cas de la coïda de figues de pic. Aquí podem veure com es fa un d'aquestos estris amb l'ajuda només de corda i d'una pinyeta de pi. La llecadora per a coir figues flors és més ampla i fa servir, a més, uns anells de savina. Les cistelles, els cistellons i els còvecs són altres objectes molt presents a les cases. De totes les mides i formes, tenien una funció tan pràctica com estètica a l'hora de coir, portar i guardar els fruits del camp. D'igual manera, la canya es feia servir per embarducar i protegir garrafes, garrafons i eufàbies que contenien líquids i altres productes tan preuats com l'oli, les olives o el vi. I també amb canya es feien pràctics penjadors de pa que el mantenien a bon resguard, o de tomates que en l'aire es conservaven millor. Per assecar figues, es feien servir dos peces fetes amb canya. El canyís, petit i pràctic, fàcil de posar a cobert, i les estores, més grosses, que de vegades es paraven en el mateix terç. A sort era un material molt útil per encanyar un clot de tomateres o un rec de mongetes que ajudava la planta a créixer amb més facilitat. La fulla de la canya s'aprofitava per mesclar amb l'empaiada que servia per donar de menjar als animals de preu. Una feina que començava amb allò que es coneixia com anar a fer verd i que consisteix en fer manats de fulles lligades amb habilitat. A les matances, la gran festa de la pagesia, també hi trobam eines fetes de canya, com la fura per girar els ventres i el bufador curt per inflar-los. Mentre una persona feia girar la primera peça, l'altra anava bufant. Quant a eines domèstiques, hi ha tot un reguitzell d'objectes pràctics fets amb canya. Rajador de cubells per fer vi, per pitjar la rastellada de la frígola,
un ganxo per coir figues, un bastó per caminar ben apuntalat, coues per fer graneres per agranar i graneretes per emblanquinar i fins i tot expulsadors per fer net de sostre que, tallats amb el moment propici, podien durar anys. A sa cuina, sa canya també pren forma d'objectes com sa punxa per pelar figues de pic, es mànec de carretó per tallar ses orelletes per brodar-les o com a bufador per animar el foc del fornell. En el món de sa caça i sa pesca, sa canya tenia un paper destacable. Abans es feia servir per fer calestrons per parar lloses, un parany per pardals habitual al sud de la Mediterrània i que requereix molta manya a l'hora de parar-lo, com podem veure. De canya es feien també els escarnidors de perdius que servien per atreure sa peça i que sonaven així. Un altre ús ben popular va ser com a canya de pescar, exemple de resistència, lleugeresa i flexibilitat. Perquè quedàs ben recta, una vegada tallada, es penjava de cimarol d'un arbre amb una pedra pesada a l'espigó. Ses nanses, una altra eina fonamental dels pescadors, servia per capturar tant morenes com llagostes i peixos de certa mida. Peces fetes amb molta paciència i habilitat que avui també cotitzen com a element decoratiu. L'escallador de morenes era un complement que alguns feien servir per agafar i sacrificar l'animal de forma ràpida. La canya també era perfecta per fer les casoletes que servien per donar forma en els escandalls de pesca. Ja a l'àmbit textil, un exemple de primorosa artesania és la filosa. Servia per filar la llana i es decorava amb fins motius tallats amb molta delicadesa a la superfície de la canya, feina només apta per mans expertes. Dalt la peça es col·loca el borreó de llana que s'espoltreix i es va estirant fins al fus que el va filant. Des de temps immemorials, el món de la música s'ha beneficiat de l'ús de la canya. El repertori és llarg. Xiuladors, xeremies, castanyoles, calatrecs, brunyidors, instruments que deuen a so característic a les propietats de la canya i que tots reconeixem des del primer instant. Fins i tot de jugarois se n'han fet amb canya, com ballestes per tirar sabinons, roncadors, xeringues i molts altres que varen ser entreteniment de molts garrits i garrides en temps no gaire llunyans. La canya també ha destacat com a element decoratiu, especialment a festivitats religioses, com és la del Corpus, on llueix en tot el seu esplendor natural. Per cert, parlant de naturalesa,
En lloc de plàstic no hi ha res millor ni més sostenible que una canyeta per assaborir allò que és natural. Aquests són alguns exemples de l'habilitat artesana de la pagesia que va crear tota una sèrie de tècniques de fabricació manual d'objectes i eines i treia sempre el màxim benefici de les propietats naturals d'aquesta planta. Moltes d'elles perduren i es transmeten de pares a fills, de mestres a alumnes, perquè no s'oblidin. I també per posar de relleu que la simbiosi entre ser humà i l'entorn, si és respectuosa, és perdurable, profitosa i engrescadora.